cap de setmana que encara estem en la ressaca de la festa de Halloween, la festa de tots sants. Estem així, en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia. Molt bona vesprada, ja eh? veuen. Així tenen encara tota la decoració relacionada amb la festa de tots sants eh, per a que la gent que, que s'allotja així en alguna de les habitacions de l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia eh, tinga ben clar quina és la festa que celebrem però no anem a parlar de la festa de tots sants, ni de Halloween, ni de mostres, ni de fantasmes. Avui els anem a parlar del primer aplec ecologista que tindrà lloc este cap de setmana en la localitat de Potries. Volem parlar amb un dels seus responsables, una cara coneguda, una veu coneguda, perquè és col·laboradora habitual en el Oi por Oi Gandia del grup Radio Gandia, en Radio Gandia Ser, Ismael Aznar. Es donarà els detalls d'aquest primer aplec ecologista de Potries. I també ja sabem que anem a conèixer a una de les persones premiades en la gala dels premis d'aquesta casa, del grup Ràdio Gandia. Aquesta és l'oferta que els oferim avui des d'ací, des del terrorífic Hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Compartir experiències entre diferents entitats eh, que treballen eh, pel medi ambient, també crear consciència ambiental. Eh, anem a parlar d'aquestes qüestions perquè això són diguem, alguns dels objectius del primer aplec ecologista que tindrà lloc este cap de setmana en la localitat de Potries. I han tret l'agenda, se ho han anotat, pues doncs no deixen l'agenda ni el bolígraf perquè anem a repassar tot el programa d'activitats d'aquest primer aplec ecologista a Potries. I per a fer-ho, eh, necessitem ajuda d'alguna persona que està involucrada en organitzar tota aquesta primera edició d'aquest Aplec Ecologista. Ell és Ismael Adnar. Ismael, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. Bueno, Ismael hem de dir eh, que és eh, col·laborador, un dels col·laboradors habituals eh, d'aquesta casa, del grup Radio Gandia, en el Oi por Oi Gandia, en Radio Gandia Ser, eh, dilluns, és, eh, en aquesta secció, ambientalment, uh -huh. I clar, seguissis en la teua línia i no podies crear una altra cosa que un aplec ecologista. Així Els objectius és. jo he dit alguns, però comentes un poc tu també en general. Així és, vaja, el eh, primer plec ecologista no és que el creï jo ni molt menys, sinó que som un, un gran grup de gent que, que hem fet força per a, per a poder eh, preparar aquest programa i tirar-lo avant, i la veritat és que estem molt contents. Els objectius principals, com molt bé has dit, són eh, primer que res eh, el fet de, juntar a la gent que està preocupada ah. pel medi ambient i aprofitar per a compartir les experiències perquè sempre sabem que sempre podem aprendre els uns dels altres. És molt enriquidor. I les diferents iniciatives que cadascú està portant en, els seus, en les seues comarques, per exemple, o en els seus pobles. Val? Després també és molt important la conscienciació, també tenim algunes eh, activitats que van dirigides cap a la conscienciació i també altres activitats un poc més lúdiques, sempre també amb, amb el toc de conscienciació sense deixar la de banda i també un poc més reivindicatives, també, Clar ah. Que sí, no podem oblidar-ho. Eh, tu has dit molta gent implicada perquè estem parlant de Teixint Potries, que és una entitat que engloba a diferents, eh, a diferents col·lectius. Per exemple, tu eres secretari de La Madrilla, sent excursionista, uh -huh. i pertanyes també al col·lectiu Nostra Terra, que són dos Eh, dels membres de Teixim Potries. Així és. Eh, el Teixim Potries és una associació d'associacions i dins d'aquesta associació hi ha diferents associacions del poble, no només de eh, temàtica ambiental, sinó de, de qualsevol àrea, de la música, els jubilats, eh, les ampes, el col·lectiu Nostra ah. Terra, que és de temàtica ambiental, eh, i la Madrid és una associació que ara per ara encara no està dins del Teixim Potries, però que ha participat organitzant també este aplec perquè eh, amb dues associacions, tant el, el col·lectiu com el col·lectiu Nostra Terra com la Madrilla, ah. són associacions molt preocupades i que ja fa temps que estan treballant pel medi ambient a nivell local. Eh, suposa que eh, haureu tingut fàcil, no?, quan eh, heu cridat un poc a les portes per a tindre suport per a fer aquest primer ple, que hem de dir que tot arranca aquesta mateixa vesprada en la Casa de Cultura de, de Potries. Uh -huh. Supose que eh, en Potries encantats de la vida d'aquest primer ple ecologista. Sí, clar, vull dir, en Potries jo crec que és un poble que la gent ja està un poc acostumada a que es facin iniciatives de caràcter sí. ambiental. Pot ser no un programa complet com el que presentem ara, però sí molts projectes de recuperació del riu, de recuperació de la muntanya de l'Ermita sí. i altres activitats més de conscienciació. Per tant, la gent ja està un poc feta a aquest tipus d'activitats i crec que la, la gent està rebent molt bé i l'Ajuntament, per supos, que també ho ha rebut de, de molt bé i, i ens ha recolzat en tot moment. Uh -huh. Clar, perquè hi teniu molt de patrimoni relacionat un poc amb en l'entorn natural uh -huh. del, del poble ahir hem tingut l'exemple, eh, fa poc, eh, s'ha celebrat ahir el plenari del de Consell de Valencià de Cultura, eh, que presidia Santiago Grisolia. i ahir també eh, es, va, es va comprometre a donar un major suport a aquest reconeixement i posar en valor dels diferents patrimonis, en concret el patrimoni relacionat amb l'activitat de l'aigua, però en potries la veritat és que eh, la conscienciació eh, de respecte a la natura, de posar en valor tot allò que té a veure amb el medi ambient, eh, està molt present. Està molt present, ve de junt, eh, si parlem, per exemple, de l'associació, el col·lectiu No Soterra és una associació molt jove, no, no sé ara dir-te exactament quan, sí. però té menys de 5 anys, eh, en canvi l'associació, la, el Centre Excursionista de la Madrid és una associació històrica, amb més de 30 anys al municipi, que ha tingut els seus altibaixos amb més activitat i amb menys, però que sí. sempre ha estat present i sempre ha estat... Eh, fent seguiment de l'entorn eh, del municipi. Ah, eh, deia que tot arranca esta vesprada, el programa, mm -hmm. aquesta mateixa vesprada de divendres, a les 8 en la Casa de Cultura de Potries. Comenta'ns, se perquè teniu eh, un parell no, d'ofertes. Mm -hmm. jo, jo realment estic molt content de com, arranquen, mm -hmm. de com arranca este ple, perquè crec que no pot arrancar d'una millor manera, que és a través de Jesús Via Plana. El Jesús Via Plana és un sí. referent en la comarca de la Safor, en el tema ambiental, i és escritor, mestre, bueno, professor, millor dit, jo l'he tingut com a professor, estic molt orgullós, i vaja, és tot un luxe que ell siga el que enceta este plec ecologista a Potries, mm. este primer plec, i ho farà amb una xerrada sobre els ocells de la Safor i amb la seva exposició de fotografies que són xulíssimes, des d'ací mm. convide a tothom a que, no, a, que no vinga, a que vinga i que no se les perga perquè sí. són unes fotos espectaculars amb un, amb un color xulíssim i uns ocells que moltes vegades, tot i que estan presents a la comarca, són molt difícils de veure. Ah. Aleshores, jo crec que és una manera immillorable d'encetar de, este plec i mm -hmm. vaja després en el mateix sí. en el mateix acte aprofitarem per a presentar una exposició històrica amb més de 30 i 34 anys aproximadament, té aquesta exposició, una exposició fotogràfica també, eh i és històrica perquè és una exposició que denunciava com estava el riu eh, fa 34 anys. Aleshores, nosaltres la tornem a posar, eh, la tornem a exposar, la tornem a, a obrir a la gent per a que la, per a que la conega, per a que puga comparar aquestes diferències entre com estava i com està, cap a on anem, per a i no per repetir. reivindicar un poc també. Clar, sí. perquè alguns aspectes pot ser encara no s'han acabat de solucionar del tot. Mm -hmm. A més, eh, respecte a l'exposició que has dit dels ocells de la Safor, de, de Jesús, mm -hmm. eh, Vilaplana, eh, Villaplana, eh, recorde eh, que parlant, eh, Marxuquera també va estar aquesta exposició i es van comentar des de Amins de la Natura que eh, valia la pena per a, per a saber realment el valor del medi ambient, del nostre entorn natural, perquè moltes imatges eh, d'aquesta exposició s'havien pres en, eh, en llocs que havien sigut víctima de l'incendi de, des d'estiu. Així és. El, eh, Tenim que tindre present que al final tots els animals que apareixen en aquestes fotografies, Jesús, i el títol ho, ho, coment, ho diu, els ocells de la safor, són de la safor. totes aquestes aus són d'ací, de la safor. Estan fetes les fotos així. Bé sigui en la marjal, en el riu, en la muntanya. Eh, aleshores, és una manera molt fàcil de lligar amb la gent que si volem observar, seguir observant aquests ocells, si volem seguir gaudint del seu cant o... Mm. hem de respectar l'entorn que, que, sí que ens envolta perquè és on ells viuen, d'on ells s'alimenten i sí. relació jo crec que es veu prou, prou directa amb, amb eixa exposició mm. i, la, i la xerrada que farà Jesús sí. Plana. Això és la mateixa vesprada. Així eh, és. demà, en el mateix espai, en la Casa de Cultura de Potries, de vesprada continua la programació. Comenta'ns, Ismael. Continua la programació amb, un, amb una activitat molt potent també, és una taula rodona en la qual participaran quatre entitats, quatre associacions, Eh, i la taula redona té per títol Connectades pels rius vius val? això ja ens dona eh, la idea de què anem a parlar, anem a parlar dels rius parlarem dels serpis perquè dues de les associacions que participen en la taula redona seran el Centre Excursionista de la Madrilla ja i el Col·lectiu Nostra Terra que som organitzadors de la PLEC eh, i posarem a la palestra les nostres experiències i, i les nostres iniciatives que hem portat, però molt més important també és que hem aconseguit fer que en aquesta taula redona participen eh, dues associacions eh, que són de fora de la comarca. De fet, una d'elles és d'àmbit nacional, és l'associació eh, Aims Ríos Convida, i que vindrà a participar en la taula redona eh, Pere Merino. Cal dir que aquesta associació d'àmbit nacional li dona molt de pes a la taula perquè va ser Premi Nacional de Medi Ambient en el 1998. Uh -huh. I és, és molt interessant també el punt de visió en què tractarà el tema dels rius, els seus treballs per, a, per tal de conservar aquests ecosistemes, perquè ells eh, treballen moltes vegades eh, des del punt de vista de la pesca fluvial recreativa, que és una cosa que a vegades ens xoca un poc, eh, però que ells han sabut integrar i amb aquests eix, valors de la pesca flu fluvial recreativa estan recuperant molts rius i estan fent moltes batalles. Clar, és tot una cadena. Sí, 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 clar. Si els rius no els tenim ben cuidats, eh, oblidem-nos de, de poder pescar. Mm. Aleshores, ells ho tenen claríssim, això, i ens ho faran saber. També participarà, vull comentar-ho, perquè, sí. perquè ens... ens ens plena molt que vinguen, els de la plataforma Ciutadana pel Magre. Vindrà Craic, un xicón d'ací de, de, si de la comarca, però que està molt implicat en, en el, la plataforma Ciutadana per Defensa del riu Magre i ens contaran les seves experiències també una plataforma jove, però amb, mm. moltes, amb moltes ganes. Uh -huh. eh, votem el diumenge i ahir sí. a primera hora tens... Té feina. Sí, sí, sí. El diumenge en toca a mi a les 10 del matí farem una excursió pel poble molt senzilla en la qual pot participar qualsevol des de, xiquet, fi, des de xiquets i xiquetes fins a, fins a persones eh, majors i és molt senzilla perquè la fem pel poble, no pujarem per la muntanya, no anirem per dins del riu, anirem pel poble, pels carrers del poble, per pels afores... Nivell de dificultat baixa. Baixíssim, sí, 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 és per a, per, a, tot, per a tots els públics i farem un repàs d'aquells arbres... Eh, eh, més importants, més curiosos del poble, per ser més vells o per tindre una historieta darrere, val? que eh, fa un any aproximadament el col·lectiu Nostra Terra va aconseguir eh, catalogar, va fer unes fitxes per a saber sí. el seu estat i que van posar en valor. Ara estan, estan tots catalogats amb els seus cartells i aprofitarem per interpretar aquests arbres i, i la cultura de, de, de mantenir les espècies vegetals que tenim a la ciutat ben, en bona salut perquè al final la nostra salut també depèn d'elles. Sí. No sé si podies dir-nos algun, exemple d'eixos arbres. Algun exemple, per exemple, hi ha arbres i també hi ha arbredes. Algun exemple és l'arbreda del Calvari de l'Ermita. És un un, un entorn xulíssim i els arbres oh. són, eh, hi ha molts arbres que són més que centenaris, de fet eh, estan alguns plantats des de que es va fer l'ermita fa més de 150 anys, aleshores és un paratge xulíssim oh. que parlarem, parlarem dels usos, de, dels usos dels arbres, de quins arbres són, eh, de la història que tenen darrere i ho lligarem oh. sempre, sempre ho amb, amb la gent. Molt bé, després, dues hores després, a migdia, a les 12, mm -hmm. eh, en la Casa de Cultura de Potries, una xerrada eh, Caixes Niu. Efectivament, el que farem serà, un, només acabem l'excursió, anirem a la Casa de Cultura Natregar, que segurament és, és el centre neuràlgic de, de la Plec, i des d'allí farem una xerrada molt interessant a càrrec de la Granja de Bitxos, que vindran a explicar-nos una cosa que ara mateix està molt de moda, i és una moda molt xula, és el fet de penjar-se a les cases, als edificis públics, eh, caixes niu, que no són més ni menys que, que caixes de fusta, moltes vegades, per tal de facilitar que la fauna eh, els ocells sí. puguen entrar a les ciutats, puguen entrar als pobles i que ens facin companyia i que augmenten un poc la biodiversitat dels nostres pobles. També les rates penades que tant ens ajuden en el combat contra, contra el mosquit tigre que, sí. que, que no ens apanyen tant. Ara en tant. Cap dia estan eh, sí, sí, sí. ho Mm -hmm. fer una dosaet sí. en la ciutat pels osells. No sí, seria sí, clar, clau, ha que fer, ha que fer les nostres ciutats i els nostres pobles més més habitables, no només per a nosaltres, sinó també per a la fauna. Mm. Després arribarà l'hora de de dinar i ja després de dinar, de vesprada, sí. eh, teniu dos actes més que els dos tenen la Casa de Cultura com a escenari. Així és, el, el a les 5:30 ja tindrem la presentació d'un llibre eh per part de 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 Maite Monpo, que va ser una voluntària i ha estat treballant durant molts anys per a Greenpeace, o sigui que és un, una, un, una activitat molt interessant, jo crec que estarem, sí. estarem ben atents a les seues explicacions, i ens presentarà un llibre que, que va escriure, que té per, per nom Rainbow, Rainbow Warrior, fent referència a aquell, al vaixell mític de, de Greenpeace, sí. històries legendàries de los barcos de Greenpeace. Mm. crec que és imprescindible també acudir a aquesta xerrada, a aquesta presentació del llibre. Això les seguir mitja i una hora després... Eh... Una hora després eh, tractarem el tema també molt, molt vigent, molt d'actualitat, que és el tema dels horts escolars que estan escampant-se per tot arreu. Tots els col·legis, bueno, molts, molts col·legis ja tenen horts escolars sí. i una bona manera d'aprendre què és un hort escolar i de quines iniciatives s'estan portant a les comarques veïnes i a la comarca de la Safor és fer-ho de la mà d'agricologia, eh, que ens explicaran un poc les seues iniciatives i ens presentaran un documental que ells han elaborat eh, per titular eh, Ecoescoles, Tot canvi comença a l'escola. Eh, jo no sé, Ismael, eh, tota aquesta informació la teniu mm. en alguna pàgina... Sí, aquesta informació la poden trobar perfectament en, en pel Facebook molt fàcilment si entren a, a la pàgina de del de, Teixim Potries, mm -hmm. també a la del collectiu que està compartint l'event. Sí. Hi ha un event creat i allí tenen el programa sencer. Mm -hmm. Després també si fiquen primer pla ecologista a Google els eixirà informació perquè perquè mm -hmm. està el teni, hem intentat donar-li difusió. Perfecte. Bueno, una última cosa. Hem dit el dinar del diumenge. Ahir eh, pot participar, pot acudir qui, qui vulgui? Pot participar eh, qualsevol persona. La idea és que hem, hem parlat amb els, amb els amb dos bars, bueno, hem parlat amb tots els bars i dos s'han sumat a aquesta iniciativa i oferiran un menú especial per a l'ocasió. Eh, L'única cosa que han de fer és eh, cridar a això uh -huh. bars que el número de telèfon està en el programa i perfecte. reservar per perquè per a que no els vinga d'imprevist, per tindre-ho en compte. Per tenir-ho tot organitzat. Clar. Eh, perfecte. Mm, un plaer Ismael, que hagis eh, vingut a este racó de, de Telesafor, a més de la visita que es fa, es fa en ambientalment, en esa secció sí. teua del grup Radio Gandia, però en el Hoy por Hoy Gandia, Radio Gandia Ser, mm -hmm. tocava parlar també d'aquesta qüestió en, en Telesafor. I suposem que serà tot un èxit, eh, i això més ser, ser potries, això ja és garantia d'èxit. Això esperem, segur que la gent del poble ho rep molt bé, esperem que també les, els pobles veïns i, i les comarques veïnes se sumen, i, i amb moltes ganes, segur que repetim l'any que ve, perquè nosaltres hem agafat aquesta primera vegada amb molta il·lusió, i si la il·lusió continua, l'any que ve ens tornarem a veure. Anem a veure primer com queda aquest primer aplec. Perfecte, i es va anar en aquest cas com a ambientòleg, moltes gràcies eh, per estar amb nosaltres i ja farem balanç, que segur que és positiu. Clar que sí, moltes gràcies Daniel per informar sobre els temes ambientals que també són de, de vital importància. Vaja. Sí, n'hi ha que conèixer per a posar en valor. Així és, moltes gràcies. Gràcies Ismael. Ja ho sabem, aquesta cita que tenen a partir d'aquesta mateixa vesprada, eh, dissabte i diumenge, eh, poden entrar a la pàgina de Facebook Teixim Potries, ja tenen tota la programació d'esta primera edició de la plec ecologista a Potries eh, des d'esta de mateixa vesprada fins a diumenge. Activitats per aprofitar. Posem el punt i seguit perquè ara és el moment de conèixer una altra de les persones premiades eh, en, eh, que seran protagonistes eh, el pròxim dia 16 d'aquest mes de novembre en la gala dels premis d'aquesta casa del grup Ràdio Gandia. Avui entrevistem a Dolors Todolí, guanyadora del Premi Grup Ràdio Gandia en la categoria d'Educació. De Dolors Todolí, bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies per acollir-nos en una aula del Col·legi Gregori Mayans de Gandia, on Dolors ha estat impartint classes des de l'any 1984 en educació infantil. Actualment vostè està en primària, en primer de primària, dedicada profundament a l'ensenyament i amb ganes de continuar. Què és el que el manté al peu del canó? Bueno, en manté el Pau de Canó, pues, eh, la vocació. Des de menuda sempre volia ser pintora o mestra, una de les dues coses. I al final em vaig de cantar per mestra perquè m'agradava molt ensenyar. De fet, la meva germana en compte que quan era menuda l'agafava, la sentava en una cadira i feia de mestra i també perquè volia canviar un poc l'educació des de la meva perspectiva d'entendre aquesta tasca de mestre. I entonces bueno, i... com, com, és aquesta perspectiva de Dolors? Com, com veu que ha de ser l'educació? Jo crec que l'educació té de ser eh, eh, en el lloc on estàs. M'explica. Per exemple, depèn del centre que estàs, depèn de l'entorn que tingues, depèn dels alumnes, tu has de fer la teua tasca. I també oberta al món, oberta a obrir les parets de l'aula, i ser al pati a, fer, a donar classes, a anar per la ciutat també per perquè coneguen des de a peu de terra el que és la ciutat i també tindre relació inclús en institucions per anar a visitar-les com en la del barri. Per exemple, vam fer un projecte de ciutat, vaig parlar en les tendes, anaven a visitar-les, després fent enquestes i obrir també l'aula als pares, des del bloc utilitzant les TICs i després que podien vindre a l'aula als tallers dues vegades a la setmana i ara en primària també vaig a mantindre-ho. Eh, ara parlarem de les TIC, que formen part molt important de, de l'aprenentatge que vostè imprimeix a les aules, però m'agradaria que ens contara com és el dia a dia en un aula, en l'aula on estem ara. Bueno, en l'aula on estem ara, com és primària, pues, hi ha uns poques canvis, o xicotes canvis en relació infantil. Però el ser mestre d'infantil també ajuda molt a veure una altra perspectiva de primària. I més, eh, començant en primer de primària, mantenim algunes de les coses d'infantil com és l'estructura per grups, cooperatius, l'estructura per tallers i després quan venen els especialistes també tenim contacte amb ells i els si que s'entren a classe, sempre ens posem a la porta, diguem bon dia, buenos dies, ho diguem en diversos idiomes, ens abracem, diguem com estan i, cada, i quan entrem sempre ja no ens encarregats de relaxació, es deixa parlar-vos 5 minuts perquè ho necessiten, relaxació, i ja comencem depenent de l'horari que tinguem a l'aula. Com es fa aquesta relaxació? Pues la relaxació tenen un relanxe d'arena, i han dos encarregats al dia, cada dia, entonces quan ja es posen ells en el relanxe d'arena, tots ai, de sorra, tots seuen, es queden quets, respiren, i després tinc un altre encarregat que fos massajes. Són cinc minuts cada vegada, quan tornem del pati el mateix perquè això necessiten els xiques també, venen euforis, venen de casa, volen contar coses, llavors és una manera de començar el dia amb tranquil·litat. Bueno, I què apren vostè dels seus alumnes? Dels meus alumnes aprenc tot, també. La manera també de relacionar-se que tenen és, canvien molt, ara actualment també són diferents els alumnes que tenia en 1984, però eh, aprenc molt escoltant-los escolta el que diuen i em donen moltes sorpreses i també m'ajuden a mi si algú no estic fent com cal. A veure si m'enteneu. Com cal es refereix, tenint en compte també com són ells, necessiten i entonces tenim com una confiança perquè puguem parlar amb mi de tot allò que es preocupa. I a banda les assemblees d'aula el mateix. Deia vostè que no són ara els mateixos alumnes que l'any 1984. En què han canviat, sobretot? No, sobretot ha canviat com si diria jo, tenen massa coses a l'abast, tenen tantes coses a l'abast que ells no acaben d'interioritzar tot allò que van coneguent, es falta més contacte amb la natura, més contacte de parlar amb ells, com si diguin, mira, jo parlo sempre de la literatura oral, doncs pues les TICs estan molt bé, però també està el component oral de conèixer, d'escoltar. Es costa més escoltar, que no és... Es, es costa un poc més el parlar per tots, és jo, jo, i això hem d'anar aprenent a poc a poc, que no és jo, jo, és jo, més, les, més els companys, més l'entorn, i entre tots podem tenir una relació bona en l'aula. Dolors, a més d'apassionada de l'ensenyament, li encanta contar contes, escriure-los, dibuixar, de fet té uns quants contes publicats i fa, de, fa almenys crec que 20 anys que col·labora en diferents biblioteques fent contacontes. Sí, bueno, faig contacontes en Gandia, van començar, bueno, van començarem en el parc de l'estació, perquè donava la casualitat que la bibliotecària havia sigut companya meva de classe tota la vida. Llavors es va comentar, tu que contes contes, si t'agrada la literatura oral, voldria fer alguna activitat de contacontes. contes. Jo li vaig respondre que val, ho vam provar, venia molta gent, es va agradar, llavors vam parlar amb l'Ajuntament i vaig començar a fer contacontes contes en totes les biblioteques de Gandia, que no es feien. I després ja pues ja ha anat passant el temps i també hi ha més contacontes, que és el que cal. I jo vaig ara, encara segueix anant a les biblioteques dos dies al trimestre. Mm -hmm. En quant als contes que ha publicat, no sé, per destacar-ne algun, perquè té uns quants. Sí, tinc uns quants, sobretot. Els primers que vaig escriure per a Denes, que eren per a xiques de tres anyets i de dos, perquè ja ho havia fet en classe, va vindre l'editor perquè, quan també porta la biblioteca del col·le, a veure que volia demanar, em va veure que estava dibuixant-los, li van agradar i me'ls va publicar. Sempre ha sigut així, han vingut les editorials, han vist que jo es dibuixava pues, doncs, en els hores ratos lliures de classe, en Marfil igual, la rateta que col·leccionava col·leccions, i l'últim, un dels últims, el Mirai d'Àfrica, que el va escriure un pare i em va demanar que se l'il·lustrara, que és de Gandia també, i espera una onetxa de Gandia. I després em va fer molta il·lusió que de León, una amiga que tinc, eh, bibliotecària, bueno, porta una editorial, teníem relació sense conèixer-nos personalment ja feia 3 o 4 anys, em va dir que li agradaria que li escriguera un conte i l'il·lustrarà per començar l'editorial. Va fer Nugumbi, que és de la prehistòria, que ja l'havia fet i l'havia contat en les biblioteques, i va fer, em va fer molta il·lusió. I l'altre, que va escriure una amiga meva argentina, també mestra, bueno, jubilada, que conta contes, va voler que li il·lustrarà el conte que havia escrit i també em va fer molta il·lusió. Dolors, vostè manté que la professió de mestre, com moltes altres professions, ha d'estar en continu reciclatge, en contínua formació, i vostè, de fet, s'ha especialitzat en l'ús de les noves tecnologies, com dèiem al principi. Com les aplica a l'aula? Bé, bueno, les aplica a l'aula des del context de l'aula. Em refereixo que no estan perquè sí, perquè a lo millor pots dir, aplique les noves tecnologies perquè passa un llibre, li passe les fulles en la pissarra digital, que és el mateix que s'utilitzarà en el llibre. Que les utilitzis amb els xiquets i xiquetes. Es ja manegen des dels 4 anys, manegen el PowerPoint, la càmera fotogràfica, eh, es apareix i si no s'ajuda, perquè també hi ha xiquets que ho agafen més ràpid, fan de tutors dels altres, quan ja aprenen van fer-se tutors uns d'altres, i el que fem és que, per exemple, com el que estem fent ara, estem estudiant els insectes del pati. Entonces, un encarregat a l'hora del pati porta la càmera fotogràfica i un grup determinat de cinc porten els aparells per a buscar insectes. S'agafen en la pipeta, es deixem en el terrari, després gravem i després ho veguem en, en, la pissarra digital. També ho veuen els pares perquè no, això no apareix en ningú lloc i dirien què fan. No? no saben què fan perquè no porten molt de paper. I a banda, com no sabien quins animals exactament tots els cargols quins eren, tinc un amic de Tarragona que és mestre també bueno, les restes me serveixen per això que és botànic i sempre li, li vaig enviar la fotografia es va dir que cargol era es va enviar una fitxa i a partir d'ahir anem fent un fitxer d'animals, gravem veuen in situ com es comporten ara tenim un un llagost vestir, uns mis peus, caragol, una papallona, tisoretes, un formiguer en formigues, que van aconseguir trobar la vella, ai, la vella, la formiga reina. I ara estan pues, investigant i tots els dies hi ha un xic que s'encarrega de gravar, pues, cinc, un minut o alguna cosa de com es mouen els animals per voler estudiar les seues característiques. Molt interessant. Les noves tecnologies d'olors li han obert moltes portes, ho acaba vostè de dir, no? les xarxes, sí. les oportunitats que donen, i de fet ha conegut a molta gent i ha participat en projectes europeus, eh, americans, no sé si podia destacar-ne algun en concret que li hagi aportat eh, doncs, molts coneixements i li hagi obert moltes portes. Mira, és que m'han aportat molt Un grup que van fer en una professora de Màlaga, que li diuen Ana Galindo, farà sis anys que es vaig conèixer, que té un blog que es diu una web a la Azules, ho fem en castellà, bueno, per... també podem pensar coses en l'idioma comunitari que tinguem i al posar-nos en contacte em va demanar també si podia col·laborar per portar amb una altra mestra de, de Galícia hi ha tres mestres i entonces és una pàgina web que ja té deu milions de visites, ha guanyat el Premi Nacional, però és col·laboratiu. L'important és que el Premi no és per a una persona. Encara que és per a cadascú de nosaltres que hem participat, són premis en col·laboració. Entonces, jo sempre dic que més val un premi que vaig assegut en equip que un premi personal, encara que t'agrada molt, però ahir demostra que si fem equips podem aprendre molt i tindre molta relació en altres maneres d'ensenyar i també s'ensenyem. L'altre, Matemàtiques Tiki Art, que van crear Ana Galindo i jo, més Ana Belén, que també ahir hem rebut tres premis també col·laboratiu i col·laboren a tres mestres que els interessa i sobretot els projectes de que quan vaig conèixer també per una companya de Palabres Azules que em va dir com eres d'infantil jo pensava que en tewin no podien participar i em va dir hi ha uns professors d'Alemanya que busquen xiques menús i volen il·lustrar els contes que fan en espanyol, i jo vaig dir, pues claro que sí, que em pensava que no podria participar. I d'ahir van participar, hem fet amistat i ja portem van fer pues, doncs, sis projectes a de tiuin, deixen guanyar, en guanyar tres premis, certificats de qualitat, que és una tasca molt agradable perquè a banda els xiques es comuniquen, es comuniquen per la web, com és molt segura, poden parlar entre ells, poden enviar vídeos, perquè té la seguretat de la Unió Europea i soles es poden veure nosaltres. El que veu la gent és la pàgina, però el que són els objectius i continguts, però el contingut de vídeos, etc., pues doncs és intern. Dolors, parlant de premis, eh, recentment ha estat nominada com la millor mestra de l'any a tota Espanya per prestigiosos premis Educa Banca, n'hem parlat eh, en Ràdio Gandia i en Telesafor. Què sent davant un reconeixement de tanta rellevància? Bé, bueno, em sent molt agraïguda perquè per, per m'ha nominat, no ho sé encara tampoc, també perquè ha sigut una tasca molt llarga i també t'entra molta alegria. Per una altra banda, també, no sé com dir-ho, no sóc una persona... A mi m'agrada treballar, els premis m'amplin, estic molt emocionada, però és una cosa que em supera, no sé si m'enteneu. Que jo seguiré treballant igual, sempre he treballat igual, i crec que molts mestres treballem així i que potser el reconeixement per a una persona crec que és el reconeixement per a tots els mestres que fem possible una educació que, que siga com un graner d'arena en la tasca de l'ensenyament, perquè crec que sempre queda algo. Eh, en bé este comentari que ha fet vostè sobre la professió de, del mestre, una professió que ha canviat moltíssim els darrers 30 anys i que en part està un poc denostada. Eh, per què considera que és així? Per què als mestres no se'ls té aquell respecte que es tenia eh, fa 30 anys? No, jo crec que es considera Crec que la tasca d'educar és igual dels mestres, dels pares, famílies i l'entorn. Té de ser educador. Abans l'entorn era educador. Jo recorde, bueno, quan estava en el grau, jo sóc de grau, i si anaves per la sequia, si a una dona major el dia E, eh, que li ho dirà a ta mare, no sé si... Ara ja és, com si diguéssim, l'educació ja no pertany a l'entorn. L'educació pertany a les famílies i a l'escola, però pareix que la... les famílies han donat a l'escola tota la tasca d'educar, y la educa i ensenya, però s'educa en casa. Entonces, quasi considerem vos han donat tanta responsabilitat i al mateix temps al mateix temps es lleven no l'autoritat, sinó el el poder, el reconeixement, el poder treballar conjuntament en la família, que per exemple en internet hi ha moltes maneres d'educar, totes són vàlides, però és una moda en este de seguida, es aplicar, això una altra moda este de aplicar i el que compta per a mi és la relació quotidiana entre famílies, mestres, escola i després també agressions a mestres perquè a lo millor tu sols dius eh, hi ha certs centres que no passa però n'hi ha altres que passa igual que a més metges que a lo millor tu dius a un xiquet doncs pues, t'has comportat mal, t'has de quedar-te amb mi o t'has de quedar-te que un pare vaja que no li pareix bé que recrimine al fill una conducta que no és acceptable. Conductes no acceptables són falta de respecte, el que quidren, el que a lo millor es pitxen, inclús es al mestre, i que el mestre es veu indefens front a aquestes agressions tan verbals com físiques. Dolors, quins són els principals reptes als quals s'enfronten els mestres en l'actualitat? En l'actualitat és, per exemple, saber de tot, i realment no tenim per què saber de tot, entre cometes, no? No poden ser psicòlegs, pedagogos, tal. Els reptes, tenim noves tecnologies que tenim que conèixer i aplicar-les correctament a l'aula, saber aplicar-les. Utilitzar-les perquè és el futur, a banda, és que és el que n'hi ha. Si abans tenien, quan va aparèixer la imprenta, era l'escriptura i els llibres, les noves tecnologies ens ajuden moltíssim. Formar-se en la red, també formar-se en el treball cooperatiu entre mestres, que costa molt. Que n'hi ha grups cooperatius, però pocs, i generalment tampoc ha de ser una tasca individual si no és una tasca compartida, val més... Aprenem més 10 professors junts que una sola és... Eh, encara que faig moltes coses que estiguem bé, sempre val la pena col·laborar i tindre confiança en altres mestres. Coneixen mestres d'altres països i d'altres comunitats perquè aprenen també altres maneres d'ensenyar. I, I també un altre repte és aprendre idiomes, també costa, bueno, jo la moda pues, ja no arribes perquè queda poc a jubilar, però claro, te demanen tant, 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 que al final el repte és formar-te molt bé, tindre tranquil·litat, respirar i veure el que vols fer, on vols arribar i que tingues clar que no vaig canviant perquè t'ho diguin, sinó perquè estàs convençut de que aquest, aquesta és la teua tasca a l'escola. És un poc el consell que li donaria a una persona que comença ara, un mestre o mestre, que eix ara de la universitat i aconseguís una feina. Qui, quin consell li donaria a Dolors Todoli? Pues jo li, donaria que seguirà formant-se sempre, però que el mateix és que si va en unes idees preconcebudes, que primer mire en el col·legi o en el lloc on estiga, mire com és l'entorn que el rodeja, perquè tu pots tenir molt bones idees, i a lo millor, segons l'entorn en què estigues o el centre que estigues, podràs tenir noves tonologies o no, perquè depèn de centres que és una llàstima, tingues o no tingues, depèn d'on estigui el centre podràs tindre. Entonces, primer, l'entorn en què estàs, Coneixen els teus alumnes i les famílies, tindre un contacte real amb les famílies que col·laboren amb tu, en l'entorn també de la ciutat on visgues, i després que primer sigues tu en la, amb la teua manera d'ensenyar, no perquè un altre diga, «pues t'has de fer així, encara que siguin grans pedagogos, que tu intenta treure la teua manera d'ensenyar, i una vegada cregues en ella, pots seguir anar formant-te, canviar, i si t'haixin mal no passa res. A mi m'ha passat, jo m'ha tirat un any a lo millor, fent documentació i tot, i he vist que l'ha aplicada i dic, doncs pues no em funciona, doncs pues la deixa darrere. He après moltíssim d'aquesta tasca, però no passa res si no el funciona, perquè potser són uns altres alumnes que tu pensaves que podria funcionar-te i no el funciona. Dolors Todori, un gust xerrar amb vostè. Enhorabona per aquest premi, grup Radio Gandia, en la categoria d'educació. Doncs moltes gràcies a vosaltres i molt feliç perquè, mira, m'he ganes de plorar perquè recordo a ma mare. Sí, perquè sempre s'alçava la ràdio. Gràcies, Dolors. De res. És que sempre passa. I ja posem el punt i final. Ens acomiadem recordant-los si se cita que tenen este cap de setmana a la localitat de Potries amb el primer aplec ecologista. Pàgina de Facebook, Teixim Potries, ahí tenen tota la informació per a la nostra part, no res més. Que passen un bon cap de setmana i dilluns tornem així al magasí de TeleSafor. La imatge és molt important i tots aquells que treballem en televisió ho sabem eh, bona cosa perquè... En televisió és important el contingut i en el magasín de Telesafor treballem dia rere dia per oferir-los continguts interessants en dels aspectes socials, culturals, que desperten el seu interès. Però, com dèiem, en televisió és important la imatge i saben qui s'encarrega de vestir-nos cada dia al magasín de Telesafor? Doncs els membres de l'equip de Dimendi i T5, botigues que poden trobar al carrer Major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de moda i també les millors marques. Així, en Dimendi i T5. A més, també l'aparcament es pot eixir gratuït si venen a comprar. A l'hora de realitzar la seva compra, tan sols han de demanar el tiquet per als aparcaments públics del Prado i del Centre Històric. Així és que ja saben no peguem més voltes i se si volen moda i roba de qualitat, Dimendi i TN5 al carrer major de Gandia número 34.